Setembre és temps de verema, també a Collserola. D'aquestes vinyes, les de Can Calopa, surten els únics vins elaborats a la ciutat, el Vinyes de Barcelona i el Vinyes de Collserola. Són uns vins que no tenen una elevada graduació, no són molt potents, però sí que tenen unes notes més balsàmiques perquè estem rodejats de boscos i al final una mica doncs, aquests aromes també es poden trobar en el vi. Aquí hi ha el most que acabem d'entrar i totes les pells, perquè les pells són les que donen el color del vi final. La finca, propietat de l'Ajuntament de Barcelona, és gestionada per l'Olivera, una cooperativa que promou la inclusió laboral de persones amb discapacitat. A Can Calopa donen feina a 12 persones que també viuen a la finca. Estic aprenent el que és la vinya, el que és bueno, molts camps, perquè també entra el de la jardineria, entra com cuidar una planta. El que estem fent doncs, és que aprenguin un ofici. Han vingut aquí doncs, molt joves, amb 18, 19 anys, i la nostra idea és que després els puguem integrar en una altra feina. L'Òscar és dels més veterans, fa 4 anys que viu i treballa a Can Calopa. Tengo un buen compañero, buen monitor, me enseñan muchas cosas, aprendo... Antes no podía hacer coger, pues no sabía que era muchas cosas. Cap d'ells no sabia res de vinyes. Ara, però, a més de ser capaços de fer un bon vi, molts ja se senten preparats per integrar-se al món laboral.